Això en sèrio? Això ja és... Però què vas veure? Què vas veure? El que vaig veure és que jo estava cuinant i jo veig com si a la porta hi hagués algú que, bueno, que m'està mirant. Sí. Hi ha una casa que vaig estar fa anys, ara ja fa anys. A casa meva no vindràs, eh? Ja t'ho dic. Perquè passo per la porta i porto uns quants, no? D'esperits. Sou més de castanyada o de Halloween? Per què no de totes dues? Avui, una taula golfa terrorífica. Hola, les golfes de Radio Ciutat de Badona! Una abraçada! Les golfes, amb Adrià Requesens i companyia. Bona nit, golfos i golfes. Benvinguts a la taula terrorífica de les golfes, el programa més gamberros, bogerrat i irreverent de la late night de la ciutat. Avui ens acompanya i saludem, d'una banda, a la castanyera, Jerusalem Torra. Molt bona nit, benvinguda. Bona nit, moltes gràcies. Sheila Micó, molt bona nit. Bona nit. Josep Mesa, que encara no ha arribat a la mesa, a la taula. I ens acompanya també el Pablo Ruiz, que és expert en mitologia. Hola, benvingut. Bona tarda. Bueno, deixem-nos d'aquest to místic i expliqueu-nos una mica. Sheila, tu de què vens? A veure. No sé, és que no sé de què vaig. A veure, a mi em costa maquillar-me normal, doncs imagina't si m'hagués tingut que maquillar així molt, doncs bueno, de morta, no? No sé. I tu de què vas, Adrià? Jo he intentat també, així com deia que sent un mapatge més aviat sí, per mort, no? Sí. I com no, volíem tindre també la tradició a Jerusalem. Jo la clàssica. I la més guapa. Jo de castanyera. Molt guapa. Tradició. Amb la teva cistella i tot, eh? Sí. Boniatos, sí. Explica'ns què portes, sí. A veure. Boniatos, porto les castanyes i la cullera per remenar. La cullera. Era. Pablo, com valores aquest parell? Home, doncs mira, una sèrie més clàssica, no, diguéssim, de la tradició de sempre, i l'altra és una miqueta més americà, no? Això que dèiem de Halloween i companyia. Se me nota que soy americana. Perquè explica'ns una mica, d'on prové tot plegat i què tenen d'igual o diferent o per què coincideixen en el temps? Explica'ns una mica els orígens. Clar, bueno, això si, segur que si ve un catedràtic ens barallem, no? Però bueno, diguéssim que principalment és una festivitat que ja la teníem a Europa, que ja el feien els celtes, que potser algú li sona perquè aquests dies circula una miqueta per les xarxes i demés, que és Samhain, que era una tradició, bueno, diran, bueno, i com és que creien aquestes coses? Pues, bueno, eren altres temps, no? Però es creia que una sèrie d'hores, durant uns dies determinats, els morts podien traspassar aquest umbral i llavors passar al món dels vius. I llavors podien tindre algunes conseqüències no gaire bones per als vius. És com anaven a buscar-te. Uh-huh. Llavors, aquestes ànimes pot ser graciós, però diguem, i per què, per exemple, la castanyada fem castanyes? Clar, avui fem les castanyes per nosaltres, però abans, en les tradicions més antigues, les castanyes eren per nosaltres, clar, però una petita part es guardava per donar-se-li als morts. Quan passessin, com es creia que els morts passaven gana i passaven fred, doncs els donaven bebides espirituoses, d'ahí viene, i els donaven castanyes perquè s'alimentessin. Uh-huh. O sigui que mireu-vos com ha canviat la història d'una tradició per cuidar els morts, no? I avui que és una miqueta més mainstream de disfressar-se, fins i tot disfressar-se tenia un altre significat, si em dona temps ho aniré explicant. Perquè el que sí que fem és, més enllà de fer la castanyada, sí que celebrem el Tots Sants. Això és. De fet, el tema de Tots Sants, hi ha un moment en què s'entremescla la tradició, diguéssim, pagana i el cristianisme. Perquè el cristianisme, si qualsevol que agafi la Bíblia o el que sigui, no surten els esperits. Però a les tradicions paganes sí. Hi ha un moment que apareix la idea del purgatori i llavors tots els cristians tenim més o menys clar que quan algú es mor, el que li pot passar és que no aconsegueix passar aquesta altra vida durant un temps limitat i es queda aquí atrapat. Llavors és quan comença tot això de tens que resar perquè l'ànima pugui anar a l'altre lloc, tens que cuidar els morts un dia, no sé quantos, es poden perdre. Això que fem d'una carbassa, de ficar-li una llum i tot això, teòricament era perquè algunes d'aquestes ànimes no trobaven el camí. I tu fent-li això els dius, no, escolta, tens que anar cap a aquesta direcció per anar a l'altra banda. Fixa't com ara ha canviat, no? És una cosa de truco i trato i ja està. Però en temps era, bueno, que a lo millor les ànimes, hi havia dos tipus d'ànimes. Hi havia unes ànimes que, el que he dit jo, no? De, bueno, no gaire intel·ligents, que s'han perdut i tots els sistemes que ajuden a l'altra balda. I hi ha unes altres ànimes, que aquestes eren les perilloses, clar, que són ànimes que tornen, són les ànimes que, bueno, ja van ser males persones en vida, diguéssim, i ara venen a buscar-te.
Llavors, com que els humans desprenem calor, doncs les ànimes que van agafar el nostre calor. Si fiques una miqueta de llum, doncs elles veuen aquest calor, es queden allà tota la nit i tot pots anar a un altre lloc i bueno, les pots despistar. O sigui, ens hem de fotre la nevera el dia dels morts o com va això? A veure, no ho sé. El que sí que tenen coincidència que també hi ha productes de la terra, no? Les castanyes, les carbasses, els moniatos... Al final, tot té la seva part gastronòmica, també. Té la seva part gastronòmica perquè just coincideix aquest dia de Tots els Sants. Clar, ara ja tot està... Diguéssim que les collites van millor que en temps, però en aquell moment era com, escolta, s'ha acabat la collita, és el moment, és que pot menjar de veritat, ja veurem el mes que ve com va, i teníem molt clar que acaben els bons mesos, els mesos que tenim més llum, i ara venen els mesos que ve la foscor, i amb la foscor no sabem com anirà. Llavors, això de dir, bueno, ens recordem uns dies dels morts, els alimentem, els cuidem a nosaltres mateixos, si us fixeu, solen ser aliments sempre molt, molt calòrics, just pensant en agafar forces d'aquest moment que vindrà, doncs, el fred, que ho passarem pitjor, clar, ara, bueno, tenim llum, no? Però en temps no. Llavors, agafar l'hivern era... sobretot segons quins països, una cosa perillosa. Uh-huh. Té fins i tot una miqueta de rita de, com a tradició, tenim que sobreviure, tenim que cuidar dels morts, tenim que cuidar-nos a nosaltres mateixos, tenim que una miqueta explicar com són els canvis estacionaris als nens, no? Era una manera de que els nens tinguessin aquest contacte, escolta, el món de la mort és perillós, però el món dels vius també. És un dia que entremesclen un munt de tradicions. Pablo és un apassionat de la mitologia, es nota, no sé si ho havia dit abans, i la Jerusalem, que representa la gent gran d'arts serveis assistencials. Vosaltres celebreu la castanyada, el Halloween, què celebreu vosaltres? Nosaltres més la castanyada. Sí que l'any passat vam fer com una miqueta de barreja, vale, per a veure si la gent gran participava. Però la gent gran és molt reàcia, no els agrada. I a part veure els borinots i les coses negres, no són molt desconfiats. I llavors tornem a les castanyades, a les tradicions. I vam fer, fa dos o tres dies, van fer una festa i ells tiraven cap a un puesto com a un altre i ells diuen que representen les, pues, el que han fet tota la vida, les tradicions, i que són de castanyada, són de paladar i de dolç, perquè a part els boniatos de panellets, no? Sí, sí, de panellets, sí, de castanyades aquest any no, que estaven a 7 euros, però de boniatos, vale, i els recorda molt quan eren molt jovenets que substituïen la patata pel boniato. Vosaltres som més de castanyada o de Halloween? Bueno, és que, a veure, jo, a mi ara, amb això que fa tanta calor, jo sóc més de castanyada, jo tinc que dir que sóc més de castanyada, perquè a mi el de Halloween, disfressar-me, el tema dels morts, tot això no m'acaba d'agradar, vale? Sóc més de castanyada, però t'ha de reconèixer que amb aquestes temperatures que està fent, no em ve de gust. No, què ha sigut de quan anàvem al col·le i fèiem les castanyades per recaudar pasta, pel viatge de final de curs i passàvem fred allà, eh? Tu has arribat a fer això, no, jo, Madrid? Sí, és que abans, jo avui ho comentava aquest migdia amb gent que abans veies a cada cantonada una parada de castanyes. Clar, i però ara amb el no fred ve venia de gust. Sí. Cada vegada sabeu menys, en canvi el Halloween cada cop prospera més. Sí, i de fet, clar, el Halloween al principi, el significat que tenia de disfressar-se, bueno, ha canviat completament. Ara és algo per divertir-se, o veus a gent, no sé, d'infermera, que dius, això què té que veure amb els morts, no? La mera satànica, tot és, no sé què és satànic. Sí, no sé què és satànic o el que sigui, però no té gaire a veure amb els morts. Però em va fer molta gràcia quan vaig descobrir per què la gent es disfressava originalment. I també tenia que veure amb els morts, perquè algunes d'aquestes ànimes que hem parlat que em venien a fer-te mal, doncs, bueno, si no saben que sóc un humà, doncs passaran de llarg. Llavors la gent es disfressava, però no d'infermera i tot això, es disfressava d'animals. I llavors se suposa que els morts no es reconeixien i passaven de llarg. Doncs veies un munt de gent de la tribu, doncs, amb pell de llop o el que fos, perquè la gent passés de llarg. De fet, als Estats Units ho viuen amb molta intensitat, ho equiparen al Nadal, sí, en quant a decoració i tot. Anem, sí, a veure un vídeo de recopilació que us he portat de cases, de com les decoren els jardins i les cases competint, a veure qui la fa més grossa. Mira, amb diversos personatges, tot de carabasses, els jardins... A veure quin és el veí, que deuen estar de dies i dies, tota una setmana per decorar els seus porxos, no? I bueno, les... saps on s'ha ficat molt de moda aquí a Espanya? Els càmpings, ho celebren moltíssim, i fan competicions entre les parcel·les, les caravanes, tot a veure qui decora personatges. Més. Cada dia encara, però de nit arribes a casa i te trobes amb algun monigote. Això em faria molt de cague, molt. Jo m'imagino casa meva així decorada, que a més casa meva ja té una miqueta així de rotllo
Estem veient tot tipus de personatges, alguns inflables fins i tot, que és més fàcil. Quina doncs, pasta, de... eh? Aquí es deixen molta pasta. Sí, sí, pasta, clar. Eh? Suposo que deuen fer concursos i després els que guanyen doncs, deuen treure un suculent per poder-lo amortitzar. Molt currat. Sí. Sí, sí, o sigui, calaveres gegants, aranyes gegants, a tot de llumetes també, fins i tot mecanitzat, cada cop més també la tecnologia arriba fins i tot a la decoració, no? Hòstia, que professionals. De nit, clar, tot llueix molt més. Mare de... Carruatges... Bueno, això és el Port Aventura dels americans, no? Sí. Això sembla un Port Aventura. Clar, al final les cases són parcs temàtics, tal qual, les seves entrades. Quina dinàmica m'ha agafat ara d'adoptar-ho tot, eh? Sí? Tot, tot. Mira aquest, mecanitzats totalment. Ui, mare de Déu, això és un sonat. No. Això, quan vas als bazars a comprar, que també tenen ara totes les seccions, tots els passadissos plens d'aquests catxarros, alguns que es mouen, et fotes un susto, no? Els xinos. Ostres. Pablo, en el teu cas, com va sorgir el teu fanatisme pel món mitològic i lo paranormal? Bueno, doncs jo ho tenia ja des de sempre, vull dir, ja... no diré des de nen, però bueno, 14-15 anys ja vaig començar a llegir. Bueno, sempre comences amb la típica, no? Mitologia grega, mitologia egípcia, fins que bueno, un bon dia vaig topar, no sé si va ser el destí, jo què sé, però vaig topar una miqueta la mitologia ibèrica, em vaig donar compte que estava pràcticament perduda i la vaig començar a recopilar. I llavors, quan vaig començar a recopilar, al principi ho vaig fer, no sé, com passatemps, però ja va un moment que dic, ostres, però con todo lo que he escrito aquí hay un libro. Digo, bueno, pues lo publicamos. I bueno, va tenir sort que la gent, la mateixa idea boja que vaig tenir jo, la va tenir també la gent. O sigui, vaig dir, això s'està perdent i si continuem així, en 10 anys està tot perdut. I la gent va creure, ho va començar a comprar. Tampoc diguéssim que, bueno, que va ser novel·la best-seller, però bueno, van ser uns números adequats, sobretot amb el malament que estava, i fins ara, ja no he parat. Ja porto ja 4 llibres, si tot va bé aviat el 5è, i bueno, ara ho estic compaginant una miqueta també a les rutes mitològiques, que em van conèixer arrel dels llibres, i és una altra manera. Gràcies a les rutes mitològiques, la gent que potser, això de, bueno, és que a mi llegir no m'agrada tant el que sigui, però bueno, hi ha altra gent que llegir potser no li agrada tant, però tot el que té a veure amb podcast, amb vindre a una visita guiada, el que sigui, li agrada moltíssim. Així que entre les dues coses, jo sí que veig que alguna d'aquestes tradicions que dius, ah, això ja s'ha perdut, ara veig gent que per les xarxes ho comenta, ho parla... És que a mi em crida molt l'atenció que sigui tan jove, no? I que cridi l'atenció aquest tema, clar. Sí, bueno, són molt pocs, sí, també ho vull dir, que al final diu, a vegades de broma em diuen, coneixes a tal persona? I dic, sí, i a tal altre, sí, i a tal altre, sí. No es coneixem entre d'altres, no? Claro, entre d'altres al final, no sé, serem 10 persones, 15, diguéssim, de les persones més joves. Jo ja sé que hi ha gent, a lo millor, de 70 que ja va començar en el seu moment, però nova generació, nova sang, ja són molt pocs. Així que fem una miqueta de pinya per veure si això, bueno, doncs continua. Després ens explicarà si entrarem més en detall amb aquestes rutes terrorífiques que estàs fent per la ciutat, perquè vull preguntar-los, tema d'activitat paranormal, fenòmens paranormals, alguna experiència heu tingut o coneixeu algú que hagi tingut? No, jo passo. Tu que em fusta, no? Pues, no m'enredeu, no. Jo no tingut cap experiència. Us tinc a dir que quan vam anar a viure a la casa on estem ara, a mi em feia mal rotllo tot, perquè jo visc en una casa que és una masia molt gran i allò semblava la casa encantada quan vam arribar. Però saps qui ha viscut abans, clar. Bueno, sí, però és que jo només et diré que a la meva habitació, el que és la nostra habitació de matrimoni, o sigui, hi ha un pou, el primer que vam trobar va ser un pou de 50... de 50 metres... El pozo de la niña de Ring. Sí, totes les meves amigues m'ho deien, em deien, Seila, tu estàs segura que vas a dormir aquí? Saps què vaig fer? El primer que vaig fer, vaig agafar i li vaig dir al meu home, escolta, això ho hem de sellar, però en clau, no sé què, i té doble porta ara, saps? O sigui, una porta... És igual, això travessen. Sí, i fa mal rotllo, fa mal rotllo. Ara ja no em fa mal rotllo, però els primers dies em feia... Quan ja passa el temps i veus que no passa res, no? Nah, ja està. Tu, Pablo, coneixes algú o t'ha passat alguna cosa? Bueno, com sóc el guia, algú em té que haver passat. Sí. Hi ha una casa que vaig estar fa anys, ara ja fa anys. A casa meva no vindràs, eh? Ja t'ho dic. Perquè passo per la porta i porto uns quants, no?, d'esperits. No. Aquí van beneir els estudis, eh? Ja sí, van beneir. Bueno, perdó. Home, jo vaig estar a una casa fa anys, que estava ahí alquiler i tal, i bueno, no ho sabia en el moment que vivia, després ja em vaig enterar. I bueno, va haver un dia que tant jo com el meu germà vam tenir una experiència una miqueta rara.
d'allò que jo estava a cuinant. A més, no estava sol, vull dir, hi havia algú, o sigui, havia... això té que ser veritat per nassos. Sí, sí, o sigui, a veure, clar, algú et dirà, i això és un fantasma, jo dic, no, jo no puc assegurar, que va ser raro bastant. Ara, un fantasma, això ja és... Però què vas veure? Què vas veure? El que vaig veure és que jo estava cuinant i jo veig com si a la porta hi hagués algú que, bueno, que m'està mirant, perquè és d'aquestes portes així antigues que tenen el cristall enmig, que no pots veure si dius, que, quina altura té? No ho sé, però saps que hi ha algú, no? Sí. Que es veu borrós. Clar, jo com estava amb el meu germà a casa, doncs jo li dic, escolta, germà, en comptes de molestar, podries passar i ajudar-me que venen els invitats d'aquí a 20 minuts. Però no es movia, però continuava fent-me com així a la porta. Ai, fins que jo ja em vaig cansar, em vaig emprenyar, bueno, vaig anar obrint la porta i dic, escolta, germà, i allà no hi havia ningú. I quan ja em va ficar una miqueta als pèls de punta va ser quan em vaig girar, vaig cap al... ja estava a la sala d'estar i li dic, escolta, germà, tu fa 5 minuts estaves allà, o sigui, o un minut estaves allà a la porta. I em diu, no eres tu. Llavors, mon germà havia estat veient una figura que estava mirant-me cap a la cuina, estàtica, sense fer res. I jo també havia vist algú, o el que fos, llavors, bueno... Després, quan vaig dir a la que m'alquilava... Encara vius, allà? No, em vaig anar, i quan vaig estar després li vaig dir, escolta, no et vull dir res, però bueno, va ser aquesta experiència, és una miqueta estrany, no, tampoc li dono molta importància, em va dir, ostres, la meva tia va morir a la casa sis mesos abans de que tu comencessis a viure allà. Llavors, bueno, sempre s'ha quedat la broma de que... Clar, això no t'ho diuen quan llogues la casa. De que la tieta no pagava lloguer. Quan llogues la casa o compres no t'ho diuen. No t'ho diuen, però bueno, des de llavors sempre em va dir mon germà que quan venia a casa venia una miqueta... No passa res, però escolta, bueno. Escolta, i tu dormies allà sol després d'aquella experiència? Sí, perquè bueno, sempre... Bueno, hi ha gent que, clar, les persones que han tingut alguna experiència que ha sigut molt desagradable, del millor no és que feia un olor molt estrany o cops o tot aquest rotllo, clar, dormia allà, però bueno, com només vaig ser això i mai va anar ni a més ni a res, em vaig quedar, bueno, amb una anècdota que això pot ser que la llum sembli, que la teva pròpia ombra amb la llum pot ser mil coses, però bueno, que va estar graciós. Sempre intentes buscar una explicació real. Clar, però que va estar graciós que dues persones separades 2 metres creiessin que l'un era l'altre i bueno, va ser molt graciós. Molt graciós. Mira, escolta, et dic una cosa, perquè m'has ficat a mi al costat del Pau. És que a més, el Pau té el típic aspecte del personatge de les pel·lícules de por, que és el bo, però després és el dolent. Sí, no veus? Sí. Que té aquesta pinta. Doncs us he portat un vídeo d'un recopilatori d'alguns vídeos d'aquests que queden captats, no?, amb càmeres ocultes, no, a les cases, a activitat paranormal, seran reals o no, però corren per la xarxa. Anem a veure. Aquí veiem un noi, no?, que està tombat i que veu entrar el que és, doncs, com un llençol, que deu pensar que és el germà, que està fent alguna broma o alguna cosa. Això és mentira, home. Això és mentira. I en principi sembla que no li dona gaire importància fins que destapa i hi ha una cadira sola. Hòstia. Nah. Veiem una altra. Mireu aquesta dona com el cabell, algú li s'està estirant el cabell. I el senyor està com beneint la casa, que es mouen les coses. No m'ho crec. Hòstia. What is this? Un nen que està una mica espantat perquè està veient alguna cosa. La mare l'intenta tranquil·litzar. Tira un llençol. Hòstia! I el llençol es mou. Quin mal rotllo, paio. Una altra senyora que està amb els nens, s'acauen alguns objectes. Sembla que apareix alguna cosa. I la dona, doncs, decideix marxar amb els nens. La mateixa d'abans, no? Hòstia, quina... Sí, és que deu ser la mateixa família que penja en diversos vídeos que li passa coses. Quin mal rotllo, tot això. I mira, es tanca la porta. I el Pau riu. Hòstia. No. Com reaccionaria vosaltres si us passessin aquestes coses a Jerusalem? Ja a mi se'm para el cor. I em moro. Si l'estava mirant ara ja estava espantada. No, jo em moro. No. Jo amb aquestes coses no. No, a mi vius. No, ni hablar. Ah.
No, no, no. A mi no m'ha passat mai res de tot això i, vamos, espero no trobar-me... Sí que us tinc a dir, que jo que vinc de la branca dels animals, us tinc a dir que diuen que els animals tenen molta més percepció que les persones de totes aquestes coses. I la meva sort és que sempre que estic amb animals hi ha més d'un animal i llavors sempre penso que quan hi ha algun moviment estrany o alguna cosa és perquè ha sigut l'altre o l'altre, saps? O sigui... Així que... Doncs el Pablo avui ens acompanya perquè li hem demanat que ens escollís algunes històries, alguns relats. Si et sembla, anem amb el primer, va, a veure. Sí, doncs mira... Fica'ns que... en context, situa'ns una mica. Sí, ara que estàvem mirant just bueno, imatges de cases en què passen coses, diguéssim així... Bueno, nosaltres fa alguns anys, aquí a Tarragona vam tenir la nostra casa encantada. O sigui, el nostre fenomen poltergeist ja ho vam tenir fa uns anys. Ara ha caigut, bueno, fa uns quants anys i d'això, doncs... Sempre passa el mateix, quan passa tothom està pendent, però com passen 5 anys això es perd, però va quedar molta documentació escrita, llavors es pot fins a cert punt reconstruir. Ens tenim que anar a l'any 93, al carrer Bastos número 3, en què, bueno, una parella d'octogenaris que pensaven que tindrien ja la vida resolta i tranquil·la, doncs un bon dia no, perquè van començar a tenir el que es coneix com fenomen poltergeist, és a dir, cases embruixades, que diguéssim vulgarment. Clar, què passa? Que al principi tots aquests fenòmens comencen una miqueta d'una forma molt tranquil·la. És a dir, jo tenia la sensació de que havia deixat les claus damunt de la taula i torno i les claus estan al terra. Bueno, això pot ser me l'ha jugat un duende, no? O pot ser que, bueno, se t'han caigut i ja està, no? Amb la qual cosa, al principi, aquesta parella doncs, no li donava gaire importància. Diu, escolta, això, estem una miqueta despistats, potser dormim malament, el que sigui. Però clar, això va anar a més. Com va anar més? Bueno, doncs al cap d'unes setmanes, doncs un bon dia estan allà a la casa i resulta que la llum s'encenís a apagar sola, el televisor també, algú em feia la broma, bueno, és que els televisors d'aquella època s'encenien sols de l'humanament que anava. Diu, bueno, sí, però clar, quan ja és el televisor, la llum, les portes, les finestres, doncs què van fer aquesta bona gent? Clar, hi ha un moment que dius, bueno, m'he emprenyat, agafo, quito los plomos i a veure com llum això. Clar, sempre dic a la ruta que això és un... com un arma de doble filo, perquè clar, si funciona, perfecte, però si no funciona, llavors ja ens fiquem una miqueta nerviosos. Treuen els ploms, passen un parell de minuts, veus com això eren, són tonteries, passa 5 minuts i la llum va sola. Hòstia! Clar, en aquell moment suposo que com ens passaria qualsevol, no, això que dius, bueno, ja em costa passar la saliva, ja estic una miqueta nerviós, però clar, a qui s'ho expliques? No pots baixar al veí i dius, mi casa no va... La luz se enciende sola. Doncs, bueno, a lo millor t'ajuden o a lo millor et miren així i se'n van corrents. No? Bueno, doncs, què van fer? Callar. Però clar, hem parlat de que el fenomen poltergeist va de menys a més. Va a més. I com va a més? Doncs, al cap d'unes setmanes ja no és només el fenomen aquest llumínic, sinó que ja comencen els sorolls, els famosos sorolls. I a la casa es comencen a sentir portazos, cops, com si algú aranyés a les parets, etc etc. Ells callats, perquè ens prendran pel bojos, això... Sempre hi ha aquest estigma i dic, escolta, no ho expliquis perquè molt poca gent et creurà i a sobte encara faràs enemics de gent que... Gent gran, a més. Clar, gent gran, què diran de tu? Sempre l'estigma que té moltes vegades la gent gran, ens callem. Però clar, va haver algú que no es va callar. Clar, el veí de sota va trucar a la policia, però no perquè creies en fantasmes, sinó perquè creia que la parella tenia algun episodi de violència domèstica, no? de violència de gènere. Clar, tu sents que els cops. De... Pum, pam, brrr, pum! Bueno, va dir, bueno, a lo millor no es portaven tan bé, no? No tenen bona relació. Clar, arriba la policia, i la policia està com una miqueta estranyada quan passa l'umbral de la porta, i diu, escolta, si aquí se suposa que ha sigut un fenomen de violència, bueno, tu pots sentir en l'ambient que fa un minut algú s'ha estat, bueno, a més de que tindrien les lesions o el que fos, però bueno, l'ambient violent, que quan se'ls troben ben assentats i fins i tot com pobres, acollonits, diguéssim, diuen, bueno, què passa? No s'han llamado? Perquè havia ruïdos, no sé què? Diu, no hem sigut nosaltres. Clar, la policia es queda com que no heu sigut vosaltres? Clar, i diuen que en el moment en què estan allà aquests senyors assentats, doncs la llum s'encén sola, les portes es comencen menys a tancar. Menys mal, almenys no... Clar, ho poden demostrar. I el pitjor de tot és que quan aquests senyors, ells els estan mirant a la cara, no mouen els llavis, però es comencen a sentir aquests sorolls, aquests cops, aquests gritos incessantes per tota la casa. Però clar, i l'informe policial és molt divertit perquè diu, hem anat. O sigui, tu has vist l'informe policial? Els 6 informes policials estan publicats i també estan publicats alguns llibres que recopilen tota la informació. Uh-huh. Perquè a més,
bueno, com va durar bastants mesos, hi va anar tothom que va poder, no? Investigadors, forenses... Feien cua, no? Feien cua. Clar, al final dius, ostres, que aquí diuen que passen coses. Clar, anaven als diaris, anaven... Bueno, l'ABC del moment, que moltes vegades l'ABC amb això no hi creu massa, fixa't on va arribar, que ho va publicar. De la casa Bastos passa no sé què. Perquè, clar, els policies anaven allà, bueno, què poden dir? Deien que feien soroll. No són aquesta parella, hi ha sorolls, hem registrat tota la casa, no sabem qui és. Primer informe. Clar, al cap de 15 dies la gent tornava a cridar perquè passava el mateix, tornaven a la policia, no podia fer res. Llavors aquesta parella estava feta a pols de dir, bueno, és que ningú em pot ajudar. Fins i tot tinc la sort de que quan faig les rutes, doncs, bueno, és gent de la ciutat moltes vegades i algunes de les vegades han vingut persones que estaven en els moments dels fets, que eren veïns. I em va dir un que vivia en la zona, diu, no, aquest fenomen, aquest de soroll citat, al principi era entre veïns, després es sentia des del carrer. Ja era de passar per la mateixa carrer que això es podien sentir. Fins i tot van arribar a avisar a l'empresa de la llum, diguéssim, bueno, no ha funcionat lo de arriba? Bueno, pues tot l'edifici ja està, no? Un canyonazo. S'encenia igualment. Al cap d'uns minuts, l'únic que tenia llum era el dichoso edifici. Escolta, molt heavy. Ostres. Molt heavy. I això com s'arregla? Amb els mossens? Com les pel·lis? Amb els mossens. Doncs moltes vegades amb mossens. Aquí truquem els cazafantasmes. A veure, hi ha diferents maneres. Normalment, per estadística, el que més funciona és això que li diuen una neteja, és a dir, que vingui un sacerdot i que beneixi tota la casa. Sol funcionar el 90% de les... Escolta, és que em sembla molt fort que estem parlant d'això totalment en sèrio. O sigui, això bueno, no en sé, sèrio. És el que m'expliquen, clar, no, mai ho he provat. Però és el que em solen dir. Hi ha altres coses, però ja són una miqueta més oscures. A mi ja m'han dit, ara no sortirà en català, polvo de ladrillo a tots els umbrals de la porta. Això no els expulses, però no poden passar. Sofre, no? Sofre, no poden passar. Llavors, si se suposa que t'estan assediant, doncs, bueno, ho fiques davant de la porta de la teva casa i no podran passar. Aquest és un altre. El famós incienso, també. Normalment era pels esperits. Ara ho fan amb moltes tendes perquè faci bona olor o el que sigui, però en temps era pels esperits. Vaja. Si som esperits dolents... La Jerusalén està collonida, Escolta, jo, el meu home no marxarà de casa en mesos. O sigui, jo no, tengo que ir por trabajo, tal. Jo no duermo sola en mi casa ni de coña. Jo no. Espectacular, eh? Sí, bueno, hi ha algunes que són una miqueta, bueno, d'aquestes. I, bueno, i si aquestes coses passen de nit, jo crec que encara colloneixen més, eh? Sí, clar. Bueno, és que jo, hi ha coses que alguns que he conegut amb les rutes m'han dit que han provat i jo no m'atreveria. Mira que jo tampoc... A carrer Gasòmetre, aquesta història, no? No, aquest carrer Bastos. A carrer Bastos, sí. Número 3. Carrer Gasòmetre, calla, que tinc un pis a carrer Gasòmetre. Ara m'estaves... Ho has dit a poc, no? No, m'he equivocat. Pues carrer sí. Bastos. I bueno, també hi ha moltes històries del que té a veure amb els supòsit pobles maleïts, no? O encantats de Tarragona. Això ho he sentit aquí a Tarragona, això ho he sentit. I bueno, hi ha el famós poble que... archiconocido, no? Com l'enemic sí. De tots, que és la Mussara. Sí. Després ens expliques la Mussara, així anem mantenint l'ambient i ens despejem una mica perquè la Jerusalén té mala home, cara, eh? Podries haver sentat al costat de la Jerusalén? Perquè jo crec que el Josep no arribarà. Si volem tancar el pla de la Jerusalén per ella només, pues, i les seves castanyes, doncs ja ho podem fer. Perquè ara us he portat un... Nosaltres que ens hem intentat maquillar com hem pogut, us porto gent de TikTok, nosaltres que estem molt atents a TikTok, que fan autèntiques meravelles amb el maquillatge. Anem a veure si ens certeu els personatges... amb els que s'estan maquillant. Anem a veure. Mira, aquesta primera noia que es posa una mica de pasta perquè necessita que el personatge deu tindre un nas una mica aligueño. Una bruixota, no? Cara blanca... Hòstia, molt bé. Què creieu que pot ser? Ui. No, ni idea, però... Com que no? Ho tenim aquí, eh? Mira-la, la monja. Ah, la monja. Ah, la monja. A mi m'encanten les lentilles, eh? Aquesta pel·li la vaig veure abans d'ahir, jo. Anem a un altre personatge. El front blanc, la cavallera, el nas de pallasso, no? El de It, no? Sí. It, molt bé. Que heavy, eh? Realíssim, eh? Oh, que Déu fan. Supercurrat. Anem amb aquesta altra noia. Adri, mira tu i jo com anem, quina vergonya. Això no és un insult, això és un insult per a aquesta gent. Haurem de trucar algun professional la propera vegada. Mira, amb la boca així arrasgada... El Joker. Okay. Molt bé, el Joker. Falta la perruca, no? I el tratge, molt bé.
Anem amb una altra, aquesta noia, mira, tot de cicatrius. Ah, la és niña que és igualeta, és sí. Nena de l'exorcista, molt bé. Anem amb una altra, aquesta també té... La niña de ring, la del pozo, sí, de la casa pozo. Teva. Esta és la que està en mi casa, seguro. I una altra més, mira, aquest també el tenim aquí a la taula. El muñeco Chucky. El Chuquito. Déu-n'hi-do, que professionals. Sucurrant. Una altra més... Aquesta... Això són més hores, atractiu, eh? Ostres, sembla aquesta la... Aquesta és guapi, Aquesta està malèfica, guapa. Malèfica. Molt bé, molt bé. Per cert, un dels personatges que vèiem era la nena de l'exorcista, un personatge doncs, també molt conegut, no?, de les pel·lícules de por. I de fet, no sé si podem rescatar el vídeo que vèiem al principi amb la salutació de la nena de l'exorcista. Anem a veure'l? Hola, les golfes de Radio Ciutat de Badona! Una abraçada! Doncs és l'actriu Alexandra Martini, que treballa i s'ha fet superpopular i superviral en un famós parc d'atraccions. Ens agradaria que hagués vingut, però el parc d'atraccions no li ha facilitat. Però bueno, segurament nosaltres agraïm que ens hagi fet a canvi doncs, aquesta salutació a les golfes. I bueno, quan acabi la temporada de Halloween esperem un dia poder-la convidar. Per vosaltres, fem una cosa. La propera vegada que ens haguem de maquillar, us he portat un altre vídeo molt més senzill de com fer aquests trucs, no? De com fer cicatrius, de com fer aquestes esgarrapades, i sembla molt fàcil, anem a veure-ho. Així a veure si aprenem una mica. Mira, per exemple, amb una forquilla per fer les esgarrapades, amb pintura vermella, es polvoregen una miqueta i ja tenim unes esgarrapades. Però aquestes ties per fer cicatrius, tot, mira, amb, això, amb un escuradents, mira el que t'has fet tu a la boca. Sí, escuradents... Per fer els cicatrius o fixi tot, paper higiènic, no? Per poder-t'ho enganxar a la cara i així rasgues el que és la cicatriu amb unes tisores o amb un imperdible inventat, i així ho reomples amb sang. Molt bé. És una forma de quedar la cara tota assenyalada. La gent es fot això i surt a la nit i s'ho passa bomba, eh? Jo a mi em costa la maquillada normal. No també amb pagament o amb... He vist amb... Sí, aquí també s'està enganxant... paper higiènic, després ho maquillen amb color car, no? Per dissimular-ho, i després pues, pinten les cicatrius. O fins i tot amb tirites, que així s'enganxen millor a la cara i ja són de color car. Tallen la part que s'enganxa, no? I fan el que és la cicatriu i el reomplen de pintura. O amb pasta. Aquí veiem com estan fent una pasta amb vaselina i aigua. I així reomplen també. Sí, així ho poden moldejar millor, no? Sí, jo dedicaré tot aquest temps. Mira, maicena. Déu-n'hi-do. Maicena. Colorant de color carn per fer la pasta, una barreja. Hòstia, que xulo, jo tinc una amiga que fa això. Sí, però... I així ho pots moldejar i t'ho fiques a la cara o ho vas expandint allà on vols fer-te la cicatriu. I, doncs, el mateix. Fas el que és el forat, la raja, i ho reomples de pintura. Déu-n'hi-do, no sembla tan difícil, no? No sembla, però fica't a fer-ho. És com el TikTok, no? Que no sembla tan difícil fer els balls i després... Està en càmera ràpida, Ja. Això són hores segur. Sí, sí. És tindre manya. Jerusalem, tu has anat a lo tradicional, ens deies, Que ens... Jo sí, jo la tradicional. Les castanyes, els boniatos... Però és de 13 o ens has portat algú per fora? No, això són boniatos, de veritat, però no estan fets. Ah, no m'ha donat temps. I això és de 13. A 7 euros, nen, la castanya. Estan cares, eh? Sí, caríssimes. Això també creieu que juga en contra, també, de la tradició de poder mantindre la castanya? Home, clar, si està tan car... Jo avui he passat per una d'aquestes paradetes i eren 6 castanyes, 3 euros. Jolín, és que cada vegada va pitjor, que se suposa que era un aliment més o menys barat. Assequible, no? Clar. Assequible. Sobrava el camp. Bueno, però és que és evident, no hi ha hagut pluges, el temps està com està, no hi ha castanyes, no hi ha producció. No, res. No n'hi ha. Uh-huh. De fet, a Barcelona fins i tot tenen parades de castanyes tot l'any. Mantenint tot l'hivern, sobretot, són parades fixes. Que això, aquí diguéssim que a Catalunya fem la festa com a tal, exacte, però hi ha altres llocs que no ho entenien quan jo els explicava que aquí fèiem la festa perquè allà
castanyes es prenien tot l'any. Clar. Hi havia com una castanyera, doncs, a determinats llocs de la ciutat, i per què feu una festa de la castanyera? No, és que per nosaltres té un altre significat, no és només menjar castanyes, que ells deien, però menjar castanyes perquè no les compres cada cap de setmana. I diuen, no, és que nosaltres és una festa, una tradició que té un plus, no ho fem només perquè sigui menjar castanyes, però clar, quan les han ficat a 7 euros ja no es fa la mateixa gràcia. I suposo que a banda de les castanyes, bueno, els moniatos deu ser per lo mateix, no? Com perquè sobrava el camp, sí, o el que sigui. Sí, són, eren més o menys, a veure, baratos. Eren temps de dificultat tot, no? Però en comparació sí que eren més baratos que altres coses, sobretot de la carn, o sigui, fer-ho encara això seria impossible, fer una festa només amb carn era impossible. I a més, bueno, és que hem dit al principi que eren com capes, no? De coses que es van mesclant. Fins i tot l'arbre de les castanyes se suposava que era màgic. Llavors tot està una miqueta relacionat de si tens un castanyer i agafes les fulles i les fiques davant de la teva casa, se suposa que no, que allò que dius el mal de ojo no et pot arribar. Ah, doncs mira. O sigui que, bueno, pot arribar una miqueta d'aquí. Bueno, sí, és barato, però a més se suposa que els esperits no m'afecta si jo em menjo les castanyes. Que com certa protecció, tots aquests fruits, diguéssim, tan naturals, tan de la vida, se suposa que et protegeixen dels morts. I suposo que d'aquí dels fruits secs el de fer els panellets també per aprofitar, no? Els productes, avellanes, les ametlles... Doncs ens havíem quedat amb la mossara. Anem amb una altra història, va. La mossara, sí, que doncs, també és molt famosa. És molt famosa, bueno, per diferents coses. La primera és que sempre hi ha hagut com una tradició que, bueno, sempre ho expliquen i al final és, bueno, habladuria o no, però bueno, sempre s'ha dit que les persones que van a la mossara i veuen la famosa neblina, la boira i tot això, doncs que, bueno, no és el millor que et pot passar, diguem-ne. O que veuràs alguna cosa sobrenatural o que et passarà alguna desgràcia. Per què? Bueno, per diferents raons. La primera és que, i fins i tot m'ho ha dit gent que coneix el lloc, que va de tant en tant, i jo dic, escolta, què passa? Perquè jo al final, com la ruta explico tant la mossara, dic, escolta, què passa amb això de la mossara? Per què dona tant de por, tant de mal rotllo? Em diu, bueno, la mossara és un lloc molt especial perquè fins i tot, si tu has anat moltes vegades, no pots dir que sempre estàs segur de que no et perdràs. És com que aquest bosc s'assembla tant, és tan gran, és tan frondós, que la possibilitat de que tu et confiïs i et perdis és molt gran. Si, a més, tenim tot aquest problema de la boira i tot això, doncs la gent li té moltíssim respecte de que dona igual que te'l coneixis com la palma de la mà, no és suficient, et pot perdre fins i tot amb això. Hi havia moltes llegendes que si algú veia aquesta boira, alguna cosa et passaria. Després hi ha moltíssimes llegendes. Però perquè no ho conegui, la Mossara és un poble que ara està abandonat. Està completament abandonat. Fantasma, no? Que es fantasma. Diu? Així hi ha molts a la província de Tarragona que són, sempre tenen les mateixes característiques. Eren pobles, cases derruïdes, mai van tindre aigua. Eren pobles que estaven molt aïllats, no tenien aigua, no tenien serveis. Doncs hi ha un moment al segle XX que la gent diu, escolta, aquí no hi ha qui visqui, ens n'anem. Aquesta és la veritat oficial. La veritat no oficial és que altres persones diuen, no, la gent es va anar d'aquí molt bé, no hi havia aigua, però la gent es va anar d'aquí perquè passaven tantes coses estranyes que la gent ja no ho podia suportar. Mare meva. Diuen, ens n'anem perquè ens dona por. Que això ho tenim aquí al costat, eh? El tenim aquí al costat i encara va bastant gent. Sempre es deia que, per exemple, tu ja havies anat 50 vegades i estic a salvo. Doncs no, perquè potser la vegada 51 doncs tenies això que ara diem una dilació temporal. És a dir, tu tenies la sensació de que havien passat 15 minuts i ja està, he fet un passeig per aquí, ara torno i baixo a Tarragona. I quan baixaves a Tarragona tot confiat que no ha passat res, doncs resulta que la teva família te'ls trobaves plorant perquè feia 9 hores que no sabien de tu. Què dius? I llavors, però si he passat 15 minuts. Però per tu havien passat 15 minuts, però per la teva gent doncs havien passat 8 hores. I llavors, ostres, per això què passa? I també hi havia gent pitjor. Hi havia gent que deia que, bueno, mira, jo passo per la Mossara cada tant en tant i mai m'ha passat res, però va viure un dia que jo anava amb el cotxe, em conec perfectament aquesta carretera, jo sé que del punt A al punt B hi ha 15 minuts i no sé on he estat durant 30 minuts. He anat en línia recta, jo sé que aquí tindria que haver arribat al poble no sé què, però no hi arribava i hi ha hagut un moment que per art de màgia ja tornava a estar a la carretera i he arribat al meu destí. I això, clar, eren tot habladories, no? Els pots creure, els pots no es creure, clar, quina prova hi ha amb això, no? Doncs no. Fem ho saps, una excursió, no? A la Mossara? No, no, no ho diu tan, tota convençuda. Clar, tu has estat, Pablo, a la Mossara? No he anat a la Mossara. M'ho han oferit, perquè hi ha un grup que m'ha oferit anar, bueno, no sé si això de la curiositat de l'investigador serà massa i em passarà alguna cosa greu al final, però em van dir de si volia anar, però a gravar.
a gravar un equip d'aquestos que se suposa que agafa psicofonies. Han anat això. Programes famosos a la Mossara. I dic, bueno, si como salga algo en la càmera, igual corro Mossara abajo, però bueno, pues vendré, sí. I ho tens pendent, doncs? Digues. Ho tens pendent, doncs? Ho tinc pendent. També m'han oferit a Marmellà, que és un altre que també van passar coses molt greus en aquell poble fa anys, i bueno, se suposa que hi ha una mena d'alma en pena que continua apareixent-se per allà. Que va veure després ens expliques, Marmellà, si et sembla. Jerusalem, tu tens clar, no aniries, jo, eh? Jo no. Ni d'excursió amb les àvies? Què dius? A mi no, que no em busquin. Però ara això de les llums i tot això, jo recordo haver anat amb els domicilis i trobar-me alguna casa d'alguna persona que estava difunta i ficaven una espelma. Perquè deien perquè... Per lo de la llum, sí, no, perquè també. Trobés la llum per sortir. Però bueno, que a mi no en trobaré una Mossara ni res, deixa't estar, no. No, però sí que és veritat, la Mossara, les muntanyes de Prades, tota aquesta zona, oi que sí que és molt propensa que s'expliquin històries i coses aquí? Sí. Sobretot les muntanyes de Prades també. Jo recordo estar de camping amb els pares a les muntanyes de Prades i, o sigui, un tema de llums i unes històries, i també una nit vam estar tots allà flipant, veient unes llums i unes coses que deies, això què és, saps? Però, bueno, jo és que no aniria a la Mossara de nit ni de conya. Bueno, i de jo, fet, jo zero. Te diré una cosa. Aniràs de dia, doncs. Sí, intentaré anar de dia, perquè bueno, de nit ja em sembla massa, no? Després de del primer golpe igual m'ho penso. Però... Perquè això d'anar amb equips que graven, has fet alguna altra cosa? No, mai... Clar, com jo venia més de la rama de rata biblioteca, que diguéssim, doncs mai havia provat alguna cosa així. Més paranormal, però bueno, m'ho van oferir i en veure que bueno, tenien un bon equip... Clar, semblava gent seriosa perquè hi ha de tot. Hi ha clar, home, té que haver-hi cada friqui. De quin com et parla algú, dius, yeah. sí, i te'n vas a una altra direcció, no? Però quan va veure que era seriós, que mira, t'ensenyem, nosaltres molt respectuosos amb aquestes coses, si no trobem res, no trobem res, perquè hi ha gent que, com que té tantes ganes de trobar, saps? A lo millor canta un ocell, oi, això és... No, vull amb algú que sigui una miqueta seriós. I quan vaig veure aquest equip, dic, oi... Igual me animo, no? Al final tot el tema llegendes també fa que es baixi com a un flan, no? Cadascú afegeix alguna cosa nova. I al final també fa popular aquest indrets, no? Per tots els fanàtics d'aquestes coses. Sí, s'acaba exagerant, i hi ha un moment que dius, no, espera, la llegenda era una cosa més... Bueno, sempre són una miqueta miraculoses, diguéssim, però procurem, sempre jo, fins i tot a la ruta, procuro no ser massa exagerat i dir, mira, escolta, això... Es comptava això, no creieu segons què coses que circulen, perquè, bueno, hi ha de tot, no? Abans veiem vídeos de captant activitat paranormal. Tenim un altre que és una mica més peculiar. Anem a veure'l i expliqueu-me a vosaltres què és el que interpreteu. A veure. Sheila, ves comentant què sembla que veiem. Bueno, aquest paio deu ser sonàmbul, no? Que això jo crec que ens ha passat a tots, o què? No em diguis que sortirà volant. Li han baixat el pantalón. Hem intentat tot això. Com? Ui, mi! Semblen fantasmes que estan calents, o què? Sí. Això són cachondos? Això en sèrio? O la noia estava somiant molt... O estava vivint molt... Sí. O tenim fantasmes calents, també. Com ho valorem, això? Això és de veritat? Són vídeos captats, no ho sabem. No sé, això és part de la mitologia o és una realitat? Bueno, és veritat que sempre hi havia aquests, com es diuen? Aquests que eren els dimonis dels somnis, que, bueno, no sé si es pot dir a la ràdio, però que t'agredien X. Sexualment, no? Sí. Se suposa que bueno, mentre dormies, doncs... Bueno, això és molt mitològic, molt raro, però... Hi ha un moment en què apareixen els dimonis i els pares de la Iglesia no saben, bueno, això dels dimonis, com és que hi ha tants, si se suposa que ells estan en un altre pla d'existència, se suposa que estan morts, com pot ser que la gent digui que cada vegada hi ha més dimonis, doncs bueno, arriben a la conclusió de que els dimonis necessiten els homes i les dones. Llavors els incubos i els succubos són dimonis que fan el que se suposa que passa en aquests vídeos i es poden reproduir amb humans, se suposa. Sí? Escolta, que tenen vici. Aquest home té explicació per tot. Embarassada d'un fantasma, t'imagines, a Jerusalem? Hòstia, si els fantasmes també tenen vici? Se suposa que sí. A més, clar. Se suposa que sí. Venen de l'infern, aquests. Hòstia, poca roba. Poca roba. El que abans deia la Sheila és que els animals tenen com un altre sentit, no? Sí. Perceben més les coses. Sí, això es diu, clar. Anem a veure un vídeo on també veiem, en aquest cas, animals que capten aquest tipus d'activitat.
Perquè en aquest cas veiem que els gossos estan mirant concretament a algo que nosaltres no veiem. Ja. I mouen la cua i interaccionen amb algo que aparentment nosaltres no veiem, però ells sí que captaria. I aquí aquest gos que fins i tot es pixa del terror d'algo que està veient. Pobret. Quina llàstima. Quina llàstima. Veus, això no em fa gràcia. Això li passa a una persona, em dona igual. El gos... Tu, que tens tants gossos, mai ha passat alguna cosa estranya? No, no, no. O han bordat a la meitat de la nit? No, que poden bordar qualsevol cosa, clar. Bueno, és que jo, o sigui, allà on visc és molt gran, tinc que reconèixer que quan borden els gossos a la nit, o sigui, és tanta la meva por que li passi alguna cosa als meus gossos que em dona exactament igual. Jo surto i em dona igual el que hi hagi. Jo surto tota valenta, saps? Perquè em donaria igual que vingués un dimoni, que la niña de l'exorcista qui fos, que si toquen a mis perros, mato, com decía la Belén. No diuen que són els gats més sensibles? Els animals sí, en general. Sí, de fet, a l'antic Egipte se suposava que havies de tindre gats a prop perquè estaven molt relacionats amb el món dels morts. Fins i tot en algunes tradicions els gats espanten els morts. Això ah, mira, jo tinc 6 gats. Em va fer molta gràcia, però dic, escolta, hi ha gent que té un gat ben petit i diu, això, per això fa que se'n vagi. Perquè com tens tants animals, no te surt la nena clar, del ring. No estàs protegida. No me surt. Veus, un altre motiu perquè la gent adopti. Clar, tengo gatos en adopció. També hi ha fantasmes d'animals. Tenim un gos fantasma. Sí? A veure... I can't be En aquest cas, doncs, un gos disfressat de fantasma posant doncs, amb el seu amo en aquesta època de l'any. Que és una manera de fer-los partícips també de la festa. Sí, tant Sheila, que sí. Tu com ho valores això? Hi ha gent que critica, no? que consideren que és com a ridiculitzar-los. A veure, estan integrats, no? Els tenim integrats i estan integrats. Doncs si volem gaudir de la nostra festa, jo no veig que aquell gos estigui patint ni se senti ridiculitzat. Després hi ha gent que sobrepassa. O sigui, jo això de la gent que porta aquest supertratge, o sigui, això és algú concret d'una festivitat. A mi el que em crida l'atenció és la gent que li compra vestits i que té un armari propi de vestits pels gossos. Jo això no ho faria amb els meus gossos, no ho faig. Un cas puntual, o el Nadal, la foto... O l'hivern, no? Un jerseiet, això sí, no? Tu li fiques, no, jersei? Tens tota la pinta. És que té tota la pinta. Escolta. És que si ho haguessis de fer tu amb els 13 o 14 gossos, no acabaries mai. Jo això no ho faria. No, però tinc clients que em porten el gos de guarderia i em porten la maleteta amb els diferents tratges i jo penso, bueno, jo què sé, estem en una finca, saps? El gos, sí, no fiquis aquesta cara. T'ho prometo, Jerusalem, t'ho prometo. A mi el que m'està al·lucinant una miqueta, aquesta gent amb aquests carros, amb els... Bueno, això és un altre tema. Jo us podria parlar de moltes coses així, que jo crec que no cal. Però ja et dic, o sigui, que es faci una festivitat concreta com el Halloween i que es faci un concurs de disfresses de gossos i coses així, em sembla superdivertit, superintegrat, i sempre i quan el gos no el vegis passant-ho malament, perquè... Sí, no, aquí no semblava, tampoc se'ls veia patint o cara de mátenme, no? Que a vegades que la gent puja coses a TikTok i dius aquest gos pobre està en plan mátenme, no? No, avui està aquí. Però... Pablo, ens anaves a explicar una altra història. Ah, sí, de Marmellà. Clar, aquí hem parlat de la mussara, tot habladories, de que la gent es perd, tot això, però clar, Marmellà és diferent, encara és més obscur, si volguéssim dir així, perquè és un poble en què als anys 90, amb molt poca diferència de temps, primer apareix el cadàver d'una noia que mai es va poder identificar, que l'havien torturat i l'havien cremat. Llavors, a més, en el mateix lloc, també es troben un munt de pintades satàniques, com si hagués estat fent algun tipus d'altar, una cosa aquestes rares. Clar, això ja no fa gaire gràcia, perquè això és algú que premeditadament ha anat a buscar una víctima, això no és algú casual de que, jo què sé, una baralla, no, això és algú que ha anat a caçar una víctima i ha anat a fer aquest ritual. I al poc temps també desapareix una noia, que al principi l'estan buscant, desapareix una noia d'una benzinera, roben uns quants diners d'aquesta mateixa benzinera, no la troben, i oh, sorpresa, on apareix? En el mateix poble, a Marmellà. Amb unes causes de la mort molt semblants, però encara més bèsties, com que la cosa anava pujant, que hi havia signes d'agressió sexual, hi havia signes de tortura, l'havien cremat... Collons, llavors, aquest lloc s'ha quedat com un lloc que, bueno, que durant un temps, alguns, no sabem si un o més d'un, sembla que podien ser més d'un, perquè clar, agafar un cos fins allà, tot això sembla que podien haver sigut més d'una persona. Però mai se'ls va poder descobrir, mai se'ls va poder agafar, i a més van fer tot aquest cerimonial
I després d'aquests fets, que ja són suficientment greus, la gent que li agraden aquestes coses una miqueta desviades va començar a anar al poble a fer totes aquestes coses d'espiritisme per cridar el mal, per cridar el mal. I fins que després de tots aquests episodis tenim la sorpresa. Quina és la sorpresa? Que llavors és quan se suposa que tots aquests pobles es contaminen i comencen a passar coses rares. I hi ha gent que diu haver anat a aquest poble en alguna ocasió i una, es poden sentir veus dintre d'aquestes cases, sobretot on se suposa que va passar tot això de les noies, i hi ha algunes persones que van una miqueta més lluny i diuen que han vist, diguéssim, l'ombra, o diguéssim com vulguem, una aparició d'aquest fantasma, d'aquestes dones blanques que sempre es parla a la mitologia, que sembla que s'acosten cap a tu. Que si això és veritat, clar, el primer sí que ho sé més o menys que és veritat, perquè m'ho ha ensenyat, diu, jo em puc creure si no ho ha falsificat, és veritat que se senten veus, perquè aquests senyors que us he parlat abans que anaven a gravar, m'ho han ensenyat, van anar a marmallar, i es van, bueno, jo no sé com van tindre els... perquè es van ficar dintre d'aquestes cases, es van tancar la porta, es van quedar a la sufoscor i van començar a gravar. No, a tot a... Uf. I en el seu vídeo es veu com la càmera està així i fa... i es mou la càmera sol. Tu ho has vist, eh? Aquest vídeo ho he vist, m'ho han ensenyat. Això ens hauries d'haver portat. No. Jo crec que aquesta gent sí que acolloneix, però a la vegada... com que t'adàs al CEO, no? Perquè jo crec que si van a buscar alguna cosa i al final marxen sense haver detectat res, com que te quedes amb les ganes. Clar, clar. O sigui, per una part, home, no vols que passi res, però per una altra va, no? Home, clar que volen anar-hi, si no... Sí, sí, no, a més, ells ja cada cap de setmana ho saben on tenen que anar, van molt bé documentats de gent que li diu, mira, aquí fas alguna cosa, tens que provar perquè ja són diversos que aquí passa alguna cosa. I, bueno... com la gent que ja sap on té que anar a pescar, doncs bueno, seria el mateix símil, i ja van allà i bueno, tenen uns quants vídeos que van fins i tot gravar aquí, que em va fer molta gràcia, a la casa Castellarnau van gravar. Ah, aquí, vale. No, aquí no. Que deies aquí. Aquí dintre no. Aquí dintre no, però... sí, la casa Castellarnau, que diuen que sonava un piano, no? Que sonava un piano i bueno, em va fer molta gràcia, no sé què sentit té, però hi ha un moment que la càmera agafa la paraula mentiroso. I com que els comença com a insultar el que se suposa que hi hagi allà, els comença com a insultar. Ells sempre fan el mateix, no? Fan com unes preguntes, hi ha algú aquí, el típic, i hi ha vegades que no rebem des, hi ha vegades que sí que reben però no es donen compte, després quan van a la gravació i pugen al volum, diuen, ostres, que aquí sí hi ha algo. Això també els ha passat, i en aquest hi ha un següent pas, o que et pot passar, que és que se suposa que no sé qui cregui o no cregui, no? Però que t'insulten. Com que no els agrada aquesta interacció, doncs mentiroso, què haces aquí, fuera, cobarde... A ver, mare de Déu, i, o sigui, quin perfil de gent és el que fa això? O sigui, és gent que té una feina, que té un oficio i un beneficio, saps? Vull dir, quin tipus de gent és els que van a buscar tot això? Doncs hi ha una miqueta de tot, però normalment és gent que té un ofici que no té moltes vegades res a veure. Vale. Pots dir, ostres, però tu de... Que li atrau, li agrada després. Sí, i al moment dius, soc enginyer químic. Ah, i això? Bueno, és que sempre ha sigut el meu hobby, m'agrada tot el món del misteri, que diuen així, no? M'agrada el món del misteri. Normalment, home, no sé si sabran tant com jo de temes d'escriure un llibre, però s'ho saben les coses, sí. És que diu, bueno, m'he vist una pel·lícula, no, moltes vegades et sorprenen de que no, que estan molt ben documentats, perquè tenim una miqueta la imatge de que, bueno, ens avorrim aquí, agafem la cinta i anem, no, quan tu després els hi agafes, dic, tot això no, a l'any no sé quantos es va veure, no sé què, a tal veí del... Això em referia, o sigui, és gent documentada, és gent normalment molt documentada, va bé per donde sopla el viento, no, o sigui, és gent documentada. Traiem de la variable aquesta gent que, jo què sé, que és pujar a TikTok o a YouTube el típic vídeo de directe, no fake, aquestes xorrades, doncs no, però si ja és el següent nivell. O que ja preparen això, que passin coses per a fer audiència. Sí, és gent que va molt documentada. O sigui, i coses que passen inesperadament, però a vegades tu busques tu, també està tot el tema, com deies, de les seccions satàniques, el fer la Ouija, que també és molt perillós, no? Sí, de fet, fins i tot, això de la Ouija és curiós, perquè fins i tot la gent que tu parles amb ell i et diu, no, jo no crec res de tot això, no? Zero. Però entonces li dic, bueno, tu que no creus, és bona idea jugar? No. I et diuen no. No. I dic, per què? I et dius, perquè la ment humana, la gent creu que és més forta del que ho és de veritat. I diuen, encara que tu no creguis en res de tot això, és que jo els esperits, tot això són xorrades, no? La gent pot pensar, no juguis,
perquè la possibilitat, o sigui, la capacitat que té la ment de la suggestió, sí, pot, a moltes persones les ha passat males passades. Clar. Hi ha gent que ha quedat una miqueta trastornada, després ja estava com, no puc estar... Diu, sol. No, que sempre tenim la idea de no es va tornar boig. Home, no tothom es torna boig, però que hi ha gent que s'ha quedat en traumes de després no puc estar sol en una habitació. Clar. Ostres, no és tornat a boig, però clar, que ja mai puguis estar sol en una habitació per culpa d'haver jugat, perquè clar, es va sugestionar, et va semblar que vas veure, va passar, sempre hi ha una miqueta de misteri de que si tu fas una sèrie de coses que sempre són les mateixes, uns rituals, uns dir unes paraules en un ordre determinat, equits, la gent que ha fet això, dic, escolta, tu que me'n dius que no creus res de tot això, ho has provat? Sí. T'has sentit molt estrany i no t'agrada el que vas sentir? Sí. Això, tots els que els hi he parlat, el mateix, sempre és el mateix. Ens podríem quedar hores i hores parlant i escoltant, però el que podem fer és animar la gent a que formi part d'aquestes rutes tenebroses que dèiem que formes part, que ets guia i que estan en actiu, si no recordo malament, els divendres i dissabtes. Els divendres i dissabtes, ara al novembre ho passarem a les 8:30, que ja fa fred. Hem estat des de juliol ho fèiem a les 9:30, però clar, ara la gent ja em diu, escolta, és que fa una miqueta, bueno, vale, doncs 8:30. Però bueno, així poden fer una ruta per tota la ciutat, expliquem, bueno, històries de fantasmes, criptozoologia, que és això de les criatures que se suposa que no poden existir, però que algunes persones diuen que existeix, curiositats de Tarragona, és a dir, jo què sé, per què la catedral està inacabada? Doncs, bueno, la història diu una altra cosa, però les llegendes diuen una altra. I al final, doncs, bueno, la gent es fa 5 cèntims una miqueta de tradicions de la ciutat, i en comptes de tenir la història tradicional, doncs tenim la història màgica, si ho podem dir així. Jo, em dona temps per fer-li una pregunta? Sí. O sigui, per aquestes rutes, tens una carta de ruta, de carta de ruta que te cagues, ruta que lo puedes aguantar... Nivells. Doncs, clar, te vas a hacer caca, no venga. A veure, normalment la gent no passa por, diguem-ne, sí, però m'ha passat de tot, perquè clar, hi ha gent que explica tant en el personatge del que estàs explicant que tu estàs parlant i veus una persona que està així, que no vol aixecar la vista, però normalment no, perquè a lo millor hi ha un parell d'històries que sí que dius, ui, saps? Però no, mai passa de pell de gallina. Vale. Són coses que, bueno, lo de la casa sí que dius, ai, no m'agradaria que em passés, però no és que un terror d'això de la monja o alguna cosa així. Quin preu tenen i com ens podem apuntar per la gent que aprengui? Doncs mira, tenen una duració de 2 hores, són 13 euros per persona, sempre és a través de la pàgina web de Rutes Misterioses, o directament, com que el nom de Tarragona és una miqueta diferent al de la ruta, si algú clica directament Tarragona Tenebrosa, som la primera búsqueda, és molt fàcil. Uh-huh. O sigui, ahí se pot apuntar, i bueno, sempre els avisem amb temps d'antelació perquè la gent s'apunta, després s'oblida, o sigui, tenim moltes maneres de que la gent després no s'oblidi. Uh-huh. En aquesta època també és molt habitual fer sustos, i a TikTok tenim uns quants. Veiem aquests nois que farà l'ascensor. Mira, aquí tenim la Nina de Ring, que no se li ha aparegut. Hòstia! Aquesta que surt de la lavanderia, eh? Tio. Ai, aquest els miro jo. Una altra. Clar, és que quan no t'esperes aquestes coses... No! Ai, que cabrón! Jerusalén, si te passés a tu, no et faria tanta gràcia, eh? No! A mi no, jo miro. Mira aquest altre, amb el muñeco Chucky, sortint d'una marquesina, eh? Trencant els vidres i tot. Jo vaig experimentar l'any passat fer això de sustos. Aquest sóc jo, fent de la monja a les antigues oficines de Radio Ciutat, amb els companys que es van... Sí, amb els que es van assustar. Hem posat els que es van assustar. Ostres. Ai, que poca vergonya. I et mato, Adrià, tio. Aquí tenim el Miquel... I no et vas portar cap cop de puny o què? No, per sort no. Mira jo com ric. I aquí un bon crit, eh? Sí, aquest ha sigut bo. Doncs hem d'anar acabant, ens quedaria molt més rato, però jo crec que hem passat una estona una mica entre por, però també ens hem divertit, eh? Mira, ens hem passat bé. Mira, gallina. Hem tingut també un fenomen paranormal i misteriós, el Josep no ha arribat. Què li haurà passat?
És veritat. El Josep al final no ha arribat. No ha arribat. Eh? Haurem de veure què li ha passat, si l'ha abducit o alguien o alguna cosa. La Mussara. Sí, aquí dicen E o A, ho estarà preguntant. En tot cas, Pablo Ruiz, gràcies per haver-nos ambientat la taula golfa. Moltes gràcies, ha estat un plaer. A vosaltres hem rigut una miqueta i ha estat bé, no? Sí. Sheila Micó, gràcies una setmana més. Gràcies, gràcies. I Jerusalén Torra, moltes gràcies. Gràcies. També als de casa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta taula golfa terrorífica, que ja sabeu que podeu recuperar junt amb els altres continguts de la setmana a www.rctgna.cat/lesgolfes. Fins la propera.